Will you love me? Jesus, Jesus' name. Will you love me? Celebrem un temps que és el camí de Paradasco. I com es diu aquest temps? Quaresma. Aquest temps que es diu Quaresma comença amb el dimecres de cendra, sí? Doncs comencem d'una manera molt senzilla, com sempre fem els cristians. Quan arribem a casa, abans de berenar, què fem? Què feu primer? A veure, digueu fort. Primer saludem els pares. Per tant, els cristians, quan ens reunim, el primer és saludar el nostre Senyor. Fem en el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Molt bé. Llavors, will you love me? You love me, love me. I have a friend. Will you love me? Jesus is his name. I have a friend. Will you love me? You love me, love me. I have a friend. Will you love me? And Jesus is his name. Will you love me? We love love. Will you love me? We love love. Friend, will you love me? Love me, love me. I have a friend. Will you love me? And Jesus is his name. Tinc un amic que m'estima, m'estima, m'estima. Tinc un amic que m'estima, el seu és Jesús. Tinc un amic que m'estima, que m'estima, que m'estima. Tinc un amic que m'estima, el seu nom és Jesús. Que m'estima, que m'estima.